Dono les gràcies des d'aquí a l'organització d'aquesta 10a edició de donació de sang al Teatre Fortuny de Reus. Una donació massiva, com cada any, que segur que ho serà, de totes aquelles persones que vindran aquell dia des de Reus i des de la comarca a fer aquest acte tan altruista, aquest acte tan anònim que és el de donar sang. Des d'aquí, felicitar els organitzadors perquè sigui possible aquesta 10a edició, tota vegada que donar les gràcies, perquè també aquest any ens sentim molt contents, Reus, l'Ajuntament de Reus i l'Hospital, de tenir el goig de poder penjar una placa en què ens fa mereixedors de ser amics dels donants de sang. Us encoratjo a tots els ciutadans de Reus, a tots els ciutadans de la comarca, el dijous, des de primera hora del matí a darrera hora de la tarda, veniu al Teatre Fortuny de Reus. La 10a Marató de Sang us espera. Un acte altruista, anònim, no té noms ni cognoms, però sí que podeu salvar moltes vides. Aquest any fem especial rellevància al grup 0 RH negatiu. Els que tingueu aquest grup, atenceu-vos, la vostra sang s'espera. Gràcies.